Diumenge se celebren les eleccions municipals. L'Ajuntament i la Televisió de Viladecans en farà el seguiment a través de la web municipal, accessible tant des de l'ordinador com en dispositius mòbils. A través de la web, els usuaris podran consultar la ubicació del seu col·legi electoral i durant la jornada es publicaran dues estimacions de participació. Un cop es tanquin els col·legis electorals, es farà el seguiment dels resultats en temps real, amb nombre de vots emesos, el percentatge i l'estimació de regidors obtinguts per cada partit.